L'Helena va carregar una pedra pesada i invisible dins del seu cor durant molts mesos. La pedra era la seva ràbia cap al seu vell amic, David. El David havia comès un error que va costar molts diners a l'Helena i ella simplement no el podia perdonar. No puc deixar-lo anar, pensava ella, o va arruïnar tot per a mi. La seva amargor va créixer com una mala herba, robant la seva felicitat i fent-la sentir cansada constantment. Una tarda assolellada, va conèixer un home vell i savi al parc. Ell va somriure amablement i va preguntar: "Per què portes una càrrega tan gran, filla?" L'Helena li va parlar del David i del mal que li havia fet. L'ancià va escoltar en silenci i després va assenyalar una petita parra espinosa. "Mantenir la ràbia és com agafar aquella parra espinosa", va dir. "Fa mal a la persona que la sosté molt més que a qui la va causar." Ell li va dir: "El perdó no és un regal per al David. És un regal de pau per a tu. Et mereixes ser lliure." L'Helena va pensar en les seves paraules senzilles. Es va adonar que només s'estava castigant de si mateixa mantenint la ràbia viva. Va tancar els ulls i, just allà, va triar deixar caure la pedra pesada. Aquell dia, l'Helena va sentir una lleugeresa que no coneixia en mesos. El sol semblava més brillant i el seu cor es va sentir obert de nou. El poder del perdó és real. És l'elecció d'alliberar-te de la presó del dolor passat. Perdona pel teu propi bé i trobaràs la veritable pau. No esperis, comença el teu viatge cap a la llibertat avui. Si us plau, subscriu-te i comenta amb la teva pròpia història de curació utilitzant Catalanrepo.